nee, ik weet het niet. Ja, ik zou hem vaak naar doen. Ach zo, wow. A la patina? Ja, no, zo wat ik wil, jongens. Maar een vang, dat is mortal. Bueno, pot provar la chapa aquí, eh? Jo, que ho deixis per aquí. Vale. Que descansa. I descansa. Adéu. Mira que canvia la gent, eh? Per la part aquesta del Maresme, la gent canvia, eh? Són més simpàtics. Tu us puteges, però, si ets educat. Sí. Puteges tant. Però a Terrassa la gent s'ha trobat molt mal... s'ha tornat molt mal educat, eh? Bonic, això m'agrada. Anar mirant els forats.